Els xics de José Luis Durà visitaven el camp del Pedralba amb el record de l'1 a 5 de la primera volta. Molt pront es van poder avançar els poblans, però Joan enviava al pal este mà a mà amb el porter. Poc després va ser Adrià el que estigui a punt de batre el porter local, però el xut se n'anà fora per ben poc. No falta la polèmica, el vallbonense reclamava penal en esta caiguda d'Adrià. Els locals tingueren les seues ocasions, però Josep va estar molt segur. A baló parat arribaven les últimes ocasions dels visitants. Fort posava a prova al porter des de la llarga distància i després la rematada de cap a la treta d'un córner es passejava per l'àrea. En la segona part continuava la igualtat. Al quart d'hora, Ignasi va tindre esta claríssima ocasió i després Joan rematava de cap al llarguer. A les acaballes del partit va ser Ignasi qui finalment aconseguia canviar el signe del partit i marcava el 0-1 definitiu. Encara tindria el vallbonense una última ocasió a porta buida per a sentenciar el partit. A la fi, els poblans s'emportaven els 3 punts davant d'un dels equips més forts del grup. Un partit molt complicat, on ha hagut de pelear molt, treballar molt, perquè aquest equip anava dalt i era un equip que ja en la primera volta es va ficar 5 allà en la Pobla. I molt contents de l'actitud dels jugadors. Hem tingut moltes ocasions i possiblement, si haurem acertat en alguna d'elles abans, pues haurem tingut un marcador més tranquil. Ha sigut al final, ha sigut un 0-1, pues bé, molt contents i esperar esta segona volta, encarar-la de forma més positiva i intentar, quant antes, treure aquests punts que ens donen la tranquil·litat per poder acabar la temporada el millor possible. Este cap de setmana, derbi comarcal, el vallbonense rep a casa a l'Eliana.